Ja fa un temps que anem fent xerrades de diversos àmbits, doncs perquè creiem que no només som dispensadors de medicaments, sinó que també som professionals sanitaris, llavors podem donar consells de diferents tipus. L'última que hem fet la vam fer el passat dijous, dia 7 de novembre. El títol era Tupper Sex, que vam comptar amb la col·laboració de l'Eva Pacheco, que és una assessora sexual d'aquí a Olot. Doncs això, era dirigida només per a dones, que poder pròximament en farem per a homes, i vam parlar doncs, sobre la importància de la sexualitat, que és un tema que a tots ens importa, però a vegades és una mica tabú. Ens va explicar temes importants de la masturbació, diferents etapes de la dona doncs, que poder per canvis hormonals doncs, pateixen sequedat vaginal o així. Llavors això, doncs, els utensilis o les eines que podíem fer servir. Per acabar la xerrada va ensenyar tot d'utensilis o productes que tenim a la pròpia farmàcia doncs, per ajudar a sortir de la rutina amb aquest tema o doncs, ajudar la dona amb els problemes de sequedat vaginal, etc. Va ser una xerrada molt participativa, va venir unes 15 o 20 persones. Em penso que van estar molt contentes i van fer moltes preguntes, es van passar tots els joguets doncs, per tocar-los i poder saber el que eren i res, i molt contents. Esperem pròximament fer-ne un altre, un tema molt diferent d'aromateràpia, que són olis essencials, doncs, que creiem molt en les teràpies naturals i pensem que és un tema una mica desconegut, el tema dels olis essencials, però molt eficaç.